Possiblement us sorprendrà si us dic que l'1 de febrer ja ha fet 30 anys, 30, de la mort del dibuixant Jaume Perich. Molt més que un humorista gràfic, va deixar un llegat encara molt present, tant entre els ninotaires com entre els que no ho som. I avui ens acompanya la seva filla, la Raquel Perich. Bon dia, Raquel. I també el Jaume Capdevila, també dibuixant, que signa, com sabeu, les vinyetes com a cap, i que ens porten aquest llibre que tinc a les mans, La vida secreta del Papa. Bon dia i benvinguts. Ens fa molta il·lusió aquesta bona excusa d'aquest llibre per parlar de Perich, que ara dèiem, fa 30 anys que va morir, però és que el tenim molt present, Raquel. Suposo que tu també, com a filla, això ho perceps, no? Ho has percebut durant tots aquests anys, que la gent, el Perich, el tenim aquí, el Perich. Sí, per sort. Bueno, a vegades penses per sort o per desgràcia està molt present perquè, clar, els seus acudits... Tot es remou. Exacte. No, tot es remou i perquè està molt d'actualitat encara, tots els dibuixos, els acudits que ell feia... Denunciava. Exacte. Efectivament. Moltes coses continuen igual. De tota manera, heu volgut publicar aquest llibre. Com s'ha gestat aquest llibre, La vida secreta del Papa? Perquè va de papa. És un secret, És un secret, No en podem dir-ho. No es pot explicar. El Vaticà està aquí darrere. Està aquí al darrere. Això, Són dibuixos inèdits, ho posa ja a la portada del llibre. On estaven aquests dibuixos? Com els has descobert, Raquel? O com els heu retrobat? I com heu decidit, finalment, convertir-ho en un llibre? Mira, el Perich, quan va morir, que va morir molt jove... 53 anys, molt jove. Molt jove, massa, Però havia treballat moltíssim i va deixar una quantitat d'obra immensa, apilada, caixes, carpetes, llibres a punt de fer, projectes que tenia, i entre aquests projectes hi havia una carpeteta que hi havia aquests dibuixos, que és una sèrie en la qual la idea és molt tonta, és el Papa de Roma, que és un senyor, que és papa i és a Roma, però que té unes responsabilitats, diguéssim, en una organització, doncs fa coses, el Papa de Roma fa coses, no? Llavors tenim el Papa recibiendo la bendición papal, doncs ella davant d'un mirall, no? El Papa intentando descobrir si Dios existe o no, tirant una moneda a l'aire. És a dir, coses que una persona normal pot fer, però si les fa un papa, doncs de cop hi ha un petit xoc, no? És una idea que ell va anar desenvolupant, dibuixos que va anar fent. Pensa que són dibuixos que estan fets a finals dels anys 80, a principis dels 90. Hi ha un dibuix... Amb quin papa s'inspira? Amb Joan Pau II? El papa és Joan Pau II, però ell va més enllà de la figura del papa concret. I per ell el papa és una idea, és la màxima representació de la jerarquia eclesiàstica. I, clar, Perich era anticlerical, és a dir, ell es manifestava anticlerical del XIX, és a dir, que en realitat ell anava més contra la institució, contra les incongruències de la institució que contra el dogma, però al fons havia sofert, diguéssim, una educació catòlica. Religiosa, sí. I bé, ell creia que això... Hi ha un seguit de petites incongruències entre la vida terrenal i el manegar els temes divins, no? I llavors els planteja amb humor, de forma divertida. Escolta, això ho feu els dibuixants, de tenir, diguem, carpetes temàtiques guardades amb vinyetes sobre temes concrets, que en un moment donat, en funció de l'actualitat, podeu treure del calaix i dir aquesta és la que toca i podem recórrer aquest dibuix ampliant-lo, inspirant-vos en aquell dibuix? Això passa? És a dir, el teu pare tenia carpetes de molts temes? Sí, ell tenia carpetes de temes i tenia, sobretot, moltes carpetes d'idees per fer. Que, clar, com va morir tant d'hora, va quedar... I per això hem pogut anar reeditant i editant llibres amb dibuixos inèdits. Home, què passa? Que un dibuixant dibuixem, però el material bo no són els dibuixos, són les idees. I les idees van molt cares. És a dir, tu pots buscar una idea, tu pots allà dir, vull ara que em surti un acudit sobre no sé què, et poses a rumiar... I en aquell moment potser no et surt. No, ja acaba sortint alguna cosa, poder no brillant, però bueno, surt. Però de vegades estàs, jo què sé, rentant els plats o passant el motxo i de cop tens una idea de dir, ostres, això... Doncs les idees s'han d'anar guardant, s'han de guardar totes perquè no saps mai una bona idea. Per tant, tu quan vas pel carrer sempre portes el teu bloc i el teu rotulador perquè en un moment donat d'inspiració puguis plasmar, ni que sigui un esbós. Jo els porto, però ara amb el mòbil és més fàcil. T'envies un missatge de veu a tu mateix explicant-te l'acudit. Ai, que bo. Tu apuntes allà amb el dit. Això dels mòbils és menys per trucar. Jo el mòbil el faig servir per qualsevol cosa. Genial, t'envies un missatge a tu mateix sobre la idea. Acabo de tenir una idea d'això. El dia que hi hagi tema d'aquesta qüestió, tindré oportunitat de plasmar això que ara mateix estic enregistrant. Però com que llavors no miro els missatges, llavors m'oblido de les
idees que tinc allà, també, però són coses que passen. Tots dos heu impulsat també el Premi Gat Peric, que és el Premi d'Humor, que justament està tenint tant i tant d'èxit. Justament, si us sembla, podem recordar Peric parlant de la seva relació amb els gats. Jo tenia un truquet, que era el gatet. A mi els gats m'agraden molt. I tinc un gat, que m'agrada molt. El que passa s'ha envellit molt. És un gat més... Ara n'estic buscant un de més jove. I quan jo opinava, acompanyava el personatge un gatet. Llavors opinava jo. Era una clau. Sí, i pensava, mira, tot el país està pensant que intel·ligent és aquest tio, quina clau més intel·ligent ha fet. I el país ho va entendre? No. Com recordes la relació del teu pare amb els gats, Raquel? Sobretot amb aquest primer gat, que va ser, realment es va establir entre ells una relació i un vincle. De fet, el meu pare treballava amb el gat al costat perquè se li posava, se li assentava al costat. O a vegades s'aixecava i fins i tot se li posava sobre el paper que estava dibuixant. I ell deia això, que els gats són molt independents, com era ell, però alhora poden ser molt tendres, com ell també era. Era una persona que, sí, de cara en fora era una persona molt dura, però per dins era una persona extremadament tendra. Escolta, i com era com a pare? Perquè tu eres molt joveneta, eres una nena quan deuria morir el teu pare? No, tenia 26 anys. 26 anys? Sí. Estàs molt jove. Sí. Bé, era especial tenir-lo com a pare, si realment era algú diferent. Però... En quin sentit diferent? Era algú que, clar, evidentment no es posava a jugar a terra amb mi, però sí que ell em deia... Jo vaig començar a relacionar-me amb tu quan tu ja vas poder tenir una conversa de persona més adulta. I aleshores, era algú que em recomanava llibres, música, però havia de ser... ja tenir una certa maduresa. Ja a partir d'un diàleg, un cert diàleg. És que al Peric no li agradaven ni els gats, ni els animals en general, ni els nens, en principi, no? Ja. Què passa? Que va descobrir que va tenir un gat que anava a la seva bola i va veure que això del gat era un animal interessant, perquè no havies d'estar pendent del gat. Era el gat que, si l'interessava, venia i s'hi va identificar. I després va descobrir que els nens creixen i es converteixen en persones amb qui pots dialogar, parlar, discutir... Jugar no, però, escolti, discutir-t'hi, no? Llavors això sí que li interessava. I com a amic, com era com a amic? Clar, jo el vaig tractar molt poc, també. És a dir, quan jo el vaig conèixer, jo era un pipiolo que amb prou feines començava a dibuixar, no? Però realment era una persona que, tots els dibuixants ho som, jo penso, molt tímida, molt tímid. I els tímids s'han de construir una mena de personatge i llavors ell anava com de sèrio i d'això, però no és que realment fos sèrio, és que realment era tímid. Fantàstic. Doncs escolta, m'agradaria que t'inspiressis. Tenim una pissarra. Quan ve el cap, ens agrada molt portar-te la pissarra. Que raro. No sé si t'has deixat un missatge al mòbil d'aquests que et deixes a tu mateix per inspirar-te avui, encara no. Què vols que et dibuixi? A veure, home, que t'inspiris amb aquest llibre que avui estem presentant, La vida secreta del papa, però en aquest cas per en cap. Aquí el tenim. recuperem el traç del Peric, Sí. que és realment fàcil, no?, perquè és aquests personatges en el qual el més important era sempre el missatge. Sí, l'estàs calcant, És impressionant, el tens... Me'l sé, Te'l saps molt, Quina velocitat, mare meva. És impressionant. Papa mirant el tot es mou. Home, això ens ho guardem, Un espectador com el papa, fantàstic. Cap, moltes gràcies. Moltes gràcies, Raquel. Gràcies per venir avui al Tot es mou i per presentar-nos aquest llibre que avui us estem recomanant, La vida secreta del papa, amb dibuixos inèdits d'en Peric. Moltes gràcies. Gràcies. Que vagi molt bé.